Bona tarda, doncs nosaltres ens trobem ara mateix a un dels dos espais socials que la Fundació Catalunya La Pedrera tenen aquí a Badalona. De fet, hem vingut fins aquí, fins a l'espai social de Badalona Centre, per explicar-vos en què consisteix aquest programa d'acompanyament educatiu que avui us volem explicar. Primer de tot, saludem a l'Elisabet Vinagre, responsable d'aquest programa educatiu aquí en aquest espai. Molt bona tarda. Hola, bona tarda, benvinguts. Elisabet, per la gent que ens està veient i que no ho coneix, en què consisteix aquest programa d'acompanyament educatiu? Doncs aquest programa d'acompanyament educatiu és el PAE, és una iniciativa de la Fundació Catalunya La Pedrera, que té l'objectiu d'impulsar doncs, l'èxit escolar, l'èxit educatiu dels infants i adolescents de primària i secundària. És un projecte que ja fa 6 anys que estem desenvolupant, enguany és el 7è any, i el que pretén és doncs, ajudar els nens i els adolescents a assolir l'èxit educatiu entès en un sentit ampli, és a dir, nosaltres els ajudem, els acompanyem a que realitzin les seves tasques escolars dues tardes a la setmana, però també el que pretenem és que també adquireixin habilitats i competències doncs, d'educació emocional i de creativitat, eh? Habilitats molt necessàries doncs, perquè siguin uns futurs adults amb talent. No? Perquè aquest projecte tiri endavant, entenc que la tasca dels voluntaris és essencial, no? Essencial. És aquesta diari, setmanalment acollem en aquest centre uns 80 nens, però a Badalona tenim prop de 200 participants, infants i adolescents. Llavors, aquest projecte el podem portar a terme gràcies a la participació dels voluntaris i voluntàries, que són persones de formació molt diversa, que destinen, bueno, que ens ajuden a acompanyar els nens en les seves tasques, doncs, els deures diaris, en l'adquisició d'estratègies d'estudi, d'habilitats i tècniques, però també els acompanyen, doncs, els ofereixen aquest valor, no? Aquest valor que també volem nosaltres mostrar-los, que és de solidaritat, d'ajuda mútua, i tenim exemples doncs, que alguns dels nanos, no?, que han vingut amb nosaltres, quan es fan grans, continuen participant al PAE com a voluntaris. Fantàstic, Elisabet. No sé si em podries indicar ara mateix aquí, aquesta tarda, quin voluntari o voluntària tenim per aquí? Amb qui... Hi ha el Javier i la Trudy. Doncs anem cap allà a parlar amb ells, que podem veure que els estan ajudant. A veure, per aquí. Bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Tu ets voluntària, d'aquest programa d'acompanyament educatiu? Sí, senyoreta. Des de fa quant temps? Doncs ja crec que són 3 cursos ja, 3 anys. I què feu aquí com a voluntaris? Quina és la vostra tasca? Doncs mira, intentar ajudar el millor que puguem en els nens quan surten d'escola, fem un ratet de relax, de que vagin al lavabo i tot, i després els deures, i després, si hi ha temps, doncs també una mica de joc, per què no, també. I per què diries, tu com a voluntària, què és essencial a aquest paper dels voluntaris d'estar aquí amb els nens i nenes a les tardes? Doncs mira, primer era per donar entre cometes, la meva ajuda o el meu petit aport a fer alguna cosa social, no? I després realment t'haig de dir que ja és per un benefici propi, vull dir, perquè m'agrada, em sento bé i som molt macos. A la gent que avui ens està veient, què li diries? Quin missatge li traslladaries a l'hora d'animar-los a ser voluntaris? Doncs escolta, que no s'ho pensin, que ho provin. Si més no, que ho provin. És provar-ho. I segur que no ho deixen. Moltíssimes gràcies. A tu. Aprofitem també per parlar amb una de les educadores, ja que veieu que en aquest programa hi participa moltíssima gent. Tenim per aquí una d'elles. Molt bona tarda. Bona tarda. Com a educadora, què és el que feu aquí en aquest programa? A veure, explica'ns. Doncs mira, és un programa d'acompanyament a l'èxit educatiu i llavors el que fem és ajudar-los amb les tasques del dia a dia, dels deures, i després sempre realitzem activitats que tenen a veure amb l'aprendre a aprendre i aprendre a ser, i fem activitats de creativitat, d'educació emocional i també una miqueta de mindfulness per ajudar-los a concentrar-se, tot això. Veiem que hi ha diversos grups per aquí, per tota l'estala. Com esteu organitzats? Mira, ens dividim segons si es coneixen, si són companys, si tenen ells són de la mateixa escola, llavors normalment tenen la mateixa feina i s'ajuden entre ells. I si no, per mateixa edat o mateix cicle. Molt bé. Fantàstic. Escolta, ja només ens falta poder parlar amb alguns d'aquests infants que estan aquí aquesta tarda. Per exemple, vosaltres. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Escolteu, què esteu fent? Entenc que esteu fent deures, però a veure, expliqueu-me, què teniu per aquí?
Això és un reforç que està complementari uns valors que primer és l'educació i després els treballs del reforç d'aquest reforç. I ara fem els deures que ens deixa a l'escola. Molt bé. I per aquí? Tu amb què estàs? Jo estic amb feines com de mates i també de català. I què, com ho portes? Molt bé, m'ajuden molt i... Et serveix, t'agrada venir aquí? Sí. Què és el que més t'agrada? El que més m'agrada és que m'ajuden i que fem unes activitats. Molt bé. I per allà, espera, que vaig cap allà a veure... A tu també et vull preguntar perquè tu no tens la mateixa edat que ells. No. Com és que estàs aquí? Pues jo sóc de secundària i vinc a ajudar quan acabo els deures als nens petits. Ja fa temps que vens aquí, sí, en aquest espai. Des de sisè de primària i ja vaig acabar l'ESO. I ara què estàs, ajudant-li amb ella? Sí, bueno. Amb què estàs tu? Fent castellà. Deures de castellà. Sí. Què has de fer? Corregir d'un text les faltes i passar-ho sense faltes. L'has de tornar a fer sense faltes, molt bé. Sí. Doncs moltíssimes gràcies per compartir la vostra experiència amb nosaltres. Una iniciativa que us hem explicat avui des d'aquí, des de l'Espai Social de Badalona Centre.